Per a mi sempre és un plaer tornar a la ciutat, a aquesta ciutat que tant estime i que tan bé m'ha acollit aquests anys, com també ho és veure este llit del Túria ple de gom a gom. Gràcies pels somriures, gràcies pels ànims, per la complicitat. Sou la nostra força, la nostra energia i els i les responsables que fareu que este 28 d'abril siguem imparables. Mireu, jo vaig a ser molt ràpida, només vull dir dos cosetes. Per una banda, vull donar-vos les gràcies a totes les persones valentes que heu conformat els governs del canvi, per la paciència i el treball constant. Sou un exemple per als que queden per formalitzar aquest mateix canvi ara en el 2019. I precisament als que quedeu per aconseguir-ho, mil gràcies també per seguir lluitant amb valentia i responsabilitat des de l'oposició. Heu sigut, sou i sereu imparables. Però m'aneu a, a deixar que faça un agraïment especial a totes i tots els que heu participat en el govern del Botànic i més, si cap, a vosaltres cinc, Rafa, Manolo, Helena... Vicent, Mònica, gràcies per ser honestos, gràcies per haver dignificat la política valenciana, gràcies per deixar-vos la pell cada dia, per saltar els obstacles, per ser lleials en tot moment, per no perdre la calma, gràcies per estar a l'alçada del que la societat valenciana havia reclamat. És cert que ens queda molt per fer, però precisament aquesta és la principal raó per la qual hem de guanyar este 28 d'abril. I mireu, d'altra banda, vull continuar reclamant un paper protagonista de les comarques alacantines en el futur dels governs de compromís. Les nostres comarques són un model de pluralitat i diversitat, són esperances i anells, són els moros i cristians i les fogueres, són mar i muntanya, el castellà i el valencià, són el calcer i el marbre, som agricultura i turisme, és cert que tenim for distintes formes de sentir-nos valencians i valencianes, però això no ha de ser interpretat de manera negativa, sinó tot el contrari. Hem de fer dels matisos oportunitats, oportunitats de créixer i de superar-nos. Hem de ser empàtics i oberts. Hem de crear pàtria o màtria a l'Oriolana, a la Ilicitana, a la Dienera, a l'Alcoiana. Necessitem, necessitem unes comarques fortes que se senten estimades i escoltades. I jo que voleu que vos diga, ningú millor que compromís per a estimar i per a escoltar. Estes eleccions tornarem a anar a votar amb un somriure, amb la valentia d'aquell que ha plantat cara a qui ha fet falta, d'aquelles que han treballat dur per canviar les coses. Mireu, d'aquelles que no han parat ni un sol minut amb la finalitat de trencar amb totes les injustícies. El canvi imparable passa per la circunscripció d'Alacant i jo no tinc cap dubte que des de la pluralitat i la diversitat, des dels matisos, des dels afectes i els somriures, el sud et farà presidenta, Mònica. Moltes gràcies.